La tàctica per no baixar és la següent. Comencem amb una formació en pinça i basculem com si estiguérem locos, val? Vull transicions de bloc mitjà. I transicions, transicions, transicions. Ahí. Esteu en el compte o no? Estem en un 4-4-3 o un 5-3. Un 6-8-2, 4-4-6... Ah, no, això és el meu mòbil, no feu ni cas. Bé, som futbolistes del València. La gent mataria per ser nosaltres, val? Marqueu un gol més que ells, per l'amor de Déu. Atem un bé, moment. Total. Deixa'm. Tu qui eres, bonico? Jo no musa. Tu juguem vosaltres? Claro. Mira, anem per així, tenim el valor. Se n'anem de uno, se n'anem de dos, fem driblis, pares, com una bèstia. Pum, ai, gol. Mira, sí, eh? Ja està.